La pandèmia també ha passat factura a una cinquantena de majoristes de Mercapalma. Molts d'ells depenen de l'activitat turística i això ha fet reduir més d'un 50% la seva facturació anual. Per això la patronal sol·licita a l'Ajuntament de Palma i Mercasa que els redueixin els cànons de lloguer de les naus també a la meitat. De mitjana paguen uns 60.000 euros anuals. Pagam uns cànons molt alts i demanant que, sobretot des de l'inici de la pandèmia, se mos faci una reducció del 50% dels cànons i que també se mos llevi l'entrada del pagament de la tassa dels vehicles a dins el recinte de Mercapalma. Lamenten que l'empresa, que té uns 2 milions d'euros de benefici, tot i la crisi, només els hagi proposat fins ara l'ajornament dels cànons des d'abril a setembre. Això no era una solució en el problema que tenim, perquè realment l'únic que hem fet ha estat demorar el problema. En un principi no sabien que seria un estat d'alarma de tanta llarga durada. Això s'afegeix que pràcticament cap majorista d'alimentació s'ha pogut acollir al ERTO. La situació, afirmen, és inviable i si no reben resposta aviat no descarten mobilitzacions. L'Ajuntament, per part seva, assegura que 39 empreses ja han sol·licitat formalment la reducció de les rendes durant uns mesos de 2021 i que s'estan estudiant les peticions.